go. Oh yeah. Well, maybe it's the common curse. Maybe things get bad before they get worse. I don't wanna become someone who can't live up to what I already done. Don't keep it just to figure it out. Well, it rains and pours and then it runs out. I was crying on the bathroom floor, and just when I thought I couldn't take no more, well, here comes. Què és el que es trobarà si un alumne ve a estudiar batxillerat amb nosaltres? Doncs tres coses. La primera, una bona orientació acadèmica i professional. Després, uns bons resultats acadèmics, tant a nivell de batxillerat com a nivell de les proves de l'ESPAU, i un professorat altament qualificat amb vincles a la universitat. Hola, jo em dic Maria Senserrí. Jo em dic Agnès Serrà. I abans estudiava amb el Cardenal Vidal i Barraquer de Cambrils. Doncs sí, jo estic molt contenta i crec que els professors són molt bons, ensenyen molt bé. Jo he après moltes coses i sí. Principalment també els professors et segueixen molt i t'ajuden a seguir endavant, perquè òbviament el nivell no era el mateix, el de Cambrils que d'aquí. Per arribar aquí jo tinc molt en compte el seguiment que t'han anat fent els professors per assolir el nivell. Doncs el que m'agrada més del batxillerat de la Salle és el tracte amb els professors, sobretot perquè quan tu tens una bona relació amb el teu professor és molt més fàcil poder fer l'assignatura millor, prendre-te-la més en sèrio, voler treure bones notes. El fet de ser una etapa privada, doncs creiem que nosaltres com a docents ens hem d'implicar amb l'ensenyament i aprenentatge de l'alumne i doncs també creiem que estem aquí per treballar, per fer classes i tot i així doncs fem classes, els ensenyem i ho compaginem amb altres activitats que creiem que poden complementar la seva formació, no? Com pràctiques a laboratoris, xerrades a empreses, sortides culturals, musicals, etc.